Everybody, that was very, very kind of you to come down to the front. Gràcies per aprovar-vos a la primera línia, perquè no vull patir de solitud tenint-vos lluny. Doncs podem parlar sobre l'activisme, la gent jove, la pèrdua de la joventut i totes aquestes coses. I estava parlant amb la Lucy a la part de darrere, em deia aquesta història de la reserva. No. Has parlat moltes coses. Parla'ns d'això. De reserva. Sí, el meu amic Cali, que va ser el fundador de reserva, doncs durant 8 anys era dissenyadora a Washington, i sempre li interessava la conservació, l'educació, i la seva germana petita va ser diagnosticada de càncer terminal, va morir, però els últims mesos va crear una fundació per finalitats de conservació amb cents de mils de dòlars. I això va ser la inspiració de reserva i per continuar amb el llegat de la seva germana morta. I va ser Bella Lack, que potser ja l'han escoltat abans, amb qui va parlar Cali, i va dir, mira, no sé, jo crec que funcionarà, no s'ha fet mai abans, va parlar amb diferents col·legues sobre aquesta idea, i no estaven molt segurs, perquè era com realment ambiciós, però va crear un equip i va engegar el projecte amb aquell grup, i ara, després de 3 anys, hem creat la primera reserva natural d'aquest tipus amb el suport de diferents organitzacions i també amb una xarxa de gent jove internacional increïble. Fantàstic! Una de les coses que m'ha agradat molt de la conversa que hem tingut abans és que ens has dit que et senties molt sola sentint aquestes coses tu sola, no? I que el projecte, de fet, és que tothom té un paper, no? I una raó per fer les coses. Diries que aquesta és la principal cosa? Bé, jo crec que he pogut desenvolupar i tenir un impacte. És molt aprimador ser només una persona. I ja me sentia sola, no? Des del punt de vista personal, però era el meu interès també en la natura, jo i els bitxos, i volia fer alguna cosa per ajudar-los, però clar, només era una única persona, i formar part d'aquesta xarxa hem creat moltes coses, campanyes, esdeveniments, junts, reunint diferents aptituds i interessos, i ja sigui ciència, música o pel·lícules, i li hem donat un ús, no? Com si digués. I és molt motivador, també. Treballant amb la Bella és molt motivador, i, bueno, t'ajuda a seguir avançant i pensar que pots marcar la diferència. Sí, impressionant. Vaig estar a Glasgow el mes de novembre passat amb molts activistes joves i va ser molt interessant veure aquesta gent de mitjana edat que volien que se'ls fessin una foto amb aquesta gent jove, no? És una cosa trista, no?, de pensar que aquests polítics, no? Mira, hi ha un jove, no sé què, a més parla molt bé, doncs vaig anar a una xerrada amb Cristiano Figueres i Nicola Sturgeon i tenien activistes joves també. I Nicola Sturgeon esperava que es comportessin i es van unir a l'escenari amb ella. Però va ser un moment fantàstic, no sé si ho van veure a la televisió, però va ser un moment fascinant. La Nicola Sturgeon va dir, què en penses
I la noia va dir, no, és que era de Bèlgica, no sé, no me'n recordo. I estava pensant que tipus d'imbècil fa això en un escenari públic. I no sé, com donar permís a la Shell a perforar el Mar del Nord. Va ser fascinant. Però he de dir que la meva estimació de la Nicola Sturgeon va augmentar significativament perquè va dir, sí, sí, vale, sóc una imbècil, ho reconec. I va dir, sóc una hipòcrita, espero que quan hagis de fer el que jo he de fer, doncs a veure com gestiones el tema de la hipocresia. Crec que va ser molt valent dir-ho, no? Va estar molt bé, va ser un debat molt interessant. Però aquest matí quan estàvem parlant dels activistes joves, és com una secta, no? Diria jo, és el que em sembla a mi. Sí, és una mica estrany, perquè sí, de fet és això. Em sembla una mica estrany que si totes les persones, la meva pròpia família, em diuen, ets superinspiradora. I diria que està bé, no?, que moltes persones et vegin com una persona inspiradora i esperem que puguem inspirar-los perquè facin a l'acció, però és el que ella és. És com passar el relleu, no? Estàs fent aquesta feina fantàstica i és de també celebrar el que fem, i moltes persones ho poden dir, però no, si no passen a l'acció, què? I és, suposa molta responsabilitat i molta pressió també. És com si tothom t'estigués mirant, el que fas és fantàstic, però jo em vaig enamorar de l'aviació quan era una nena i em vaig adonar que estava en perill i no ho podia ignorar, havia de fer alguna cosa al respecte. I no sé, em pregunto, no sé si la meva vida hagués sigut diferent, els meus 20 anys, o si no hi hagués hagut una crisi ecològica. I even though it does bring great opportunities, ens dona moltes oportunitats i és fantàstic fer coses pel bé comú i pel bé superior, no? Però també suposa una gran responsabilitat. I creus que a la gent de mitjana edat us pensa, no, mira aquests jovenets. Bueno, jo crec que la gent es assenyala molt, eh? Que la gent jove, que no sé, les generacions grans no fan res, i no és cert, no? Perquè hi ha molta gent de totes les edats fent coses meravelloses. I crec que hi ha la necessitat de treballar junts, no? Pot ser molt enriquidor. La gent jove en contra dels altres, no, hauríem de treballar de manera conjunta per trobar solucions i compartir idees. I creus que les persones de la teva edat són més materialistes que les generacions superiors? No necessàriament. I és difícil de dir, perquè hi ha molta gent que em diu, no, mira, t'hauries de sentir afortunada perquè tens la generació, tenen moltes coses que passen a l'acció. Però jo sí que les persones amb les que treballo, les persones que segueixo, són persones interessades en la natura i en la preservació i en la conservació de la natura. Per tant, és difícil, no? Les persones fora d'aquest espai, doncs, no diria que són menys res. T'hauries d'unir al Partit Conservador, tu creus? No. No era broma, eh? No sé si pots crear una atmosfera des de dins, no? I aquestes ecocàmeres que existeixen, no? Com has esmentat, que en la qual vius, no? I que hi ha molts prejudicis sobre tantíssimes coses, no? I sense escoltar
altres opinions. Hem de ser honestos amb això, i és molt interessant. Bueno, no sé si hem de ser políticament correctos, però bueno, és igual. Sobre l'acció de Donald Trump, era una caricatura. I deia en veu alta coses realment horribles, com, per exemple, anem a la guerra. I no sé, les coses que nosaltres no parlem no es fan coses en els últims anys a moltes persones que no són actius, i Leslo, no sé si tu preguntava allò del Partit Conservador, potser seria interessant que t'hi unissis. Ja et pago jo la membresia. No, estava pensant l'altre dia, l'espai polític no és quelcom que m'interessi, no? Però hi ha una necessitat de que la gent de fora hi entri, no? També, per canviar les perspectives de la gent. No sé si passarà o no. Si et dic que tenim la pitjor biodiversitat d'Europa, ara estem a Espanya, però sóc anglès, i creus que és important enfadar-se al respecte? No sé molt bé què respondre't. No em descriuria com una persona, una activista molt enfadada o que s'enfada normalment. Sóc activista per les connotacions que té ara mateix, i la necessitat de potser canviar el nom, també ho parlàvem amb la Bella, però no sé, les persones que s'enfaden es pot justificar? Potser seria una altra capa, per dir-ho d'alguna forma, de conscienciació, però també de passar a l'acció en conservació directa. És una pregunta complicada, no sé què dir-te. Sí. Estem parlant, sí, d'aquesta conversa, si vols que els teus amics s'enfadin. Si saps que hi ha només tres mons que queden al món, estic especulant, i estàs en una nació fictícia, i els només quedessin, per exemple, unes quantes balenes, hauríem d'arriscar altres humans, no?, per salvar-les. És quelcom interessant, no?, fins a quin punt està bé ser actiu en protegir alguna cosa. I potser els que són més grans, no sé, tenen alguna cosa a dir. Fins a quin punt aquesta ira es pot convertir en ser activista, no? Perquè és interessant com moltes persones, John Elkington ha sigut molt honest al respecte, a persones com ell i com jo normalment tenen una plataforma, perquè les persones que tenen més ira, no? O per exemple llencen una pedra, no?, al McDonald's, no? I crec que és molt interessant també aquest debat. Sí, hi ha molta gent que critica això de llançar pedres, no?, en nom de la conservació i del canvi climàtic, però quan tenim aquests moments en el que et sents tan trist, i què és el que estem fent? En aquests moments entenc la frustració, encara que no sóc una persona així, no? I entenc per què les persones ho fan. I és només que hem de seguir escoltant, hem de fer quelcom al respecte, perquè és aquesta desesperació. Moltes persones pensen que hi ha un sentiment dels 60, no?
Així que tampoc fa tants anys, només falten pocs anys perquè ens quedem sense collites, no? Parlem d'aquests plans de 5 anys, de 10 anys, i quan parlem amb els polítics actuals no veig... No veig el tipus de persones en les quals m'agradaria confiar. Tu confies en aquestes persones? Sí, és també com el que dèiem abans, no? De com les persones empoderades, no? Les persones amb poder, perdó, no entenen aquests problemes, no? Que no estan disposats a escoltar els científics ni a la seva ciència, i això és molt preocupant. Necessitem un ventall més ampli de persones en totes les esferes, també a la política, no? Sense que estiguin aïllats. Aquells persones que opinen que podem provar diferents coses. Sí, sí que podem provar diferents coses. I reconec algunes cares activistes aquí del públic. Algú té un punt de vista de com podem fer que la nostra heroïna ens representi encara millor? Creieu que és un tema de protesta, un tema de marques? Què n'opineu? I també hi ha micròfons. Si no, serà molt, molt avorrit. I també sobre el moviment del medi ambient, si podem crear una plataforma que arribi al màxim número de persones. Potser són una miqueta tímids. Els mitjans de comunicació, tu has tingut formació treballant en mitjans de comunicació i no t'ha agradat? No, no m'ha agradat aquells estudis. La meva feina és en la comunicació i m'agrada perquè pot arribar a noves persones, també les xarxes socials, i ens permet aquesta creativitat. Així que, sí, les xarxes socials en particular, i quan accessibles són per certes generacions. També és el tema d'aquesta ecocàmera, no?, d'aïllar-te. I en els últims anys també m'ha agradat involucrar-me en projectes més independents. Quan era més jove pensava, vaig a treballar a la unitat de història del museu o de BBC. No. I són aquests projectes independents que permeten transmetre aquests missatges més seriosos de preservació i també les organitzacions de conservació, no? I que per mi ha estat realment molt valiós. No sé si heu sentit parlar de Waterbear, seria com el Netflix de medi ambient, que volen agafar tots les pel·lícules de medi ambient en aquest Waterbed i per debatre estan basats, les tenen les oficines a Amsterdam i tenen molt d'èxit, o pensaven que ho seria, perquè quan van parlar amb les persones veien que estaven molt avorrides de les pel·lícules, dels documentals d'animals salvatges i moltes pel·lícules són avorrides si només parlen de la conservació de la vida salvatge, així que òbviament fer pel·lícules no és l'objectiu, no? Sí, ara crec que les persones no volen veure problemes i no solucions, volen saber què és el que poden fer, i vaig veure un panell, vaig escoltar un panell de debat sobre com fer aquests programes pels nens més joves, i la gent deia que és molt més fàcil parlar de temes molt més complicats a la gent jove.
perquè estan més oberts de ment, no? I no sé, potser estem més acostumats a veure programes de natura, les persones se senten abrumades, no? Quan veuen aquelles estadístiques i fets about pèrdues de biodiversitat i aquestes imatges. I necessitem solucions, també. És una capa addicional completament diferent, diria, no? Un tema completament diferent, sí, però crec que tots... Alguns sabem quines són les solucions, però encara no està clar, perquè estem parlant de visions de futur i jo no sé com serà el futur, no? I no sé què és el que solucionarà tots aquests problemes tan complicats, perquè són molt complicats. I per tant estan molt entretolligats i no sé, és difícil fer front a aquests temes, però espero que amb tota la gent parlant d'això es pugui solucionar. Has sentit a parlar del carbon carboy? Sí, hi ha una persona que vol fer una pregunta. Sí, vols, crec que realment vols fer la pregunta, eh? Se't veu allò necessitada de fer la pregunta? Sí, és una història intergeneracional de la d'Extinction Rebellion. És un grup i la història que crec que es pot trobar a YouTube és una pel·lícula, de fet. Les persones d'Extinction Rebellion estaven bloquejant el Westminster Bridge al costat del Parlament i la policia va decidir treure'ls de davant. Us arrestarem. Moveu-vos o us arrestarem. I abans de tenir temps d'arrestar-los va venir un grup que es deien les Great Panthers d'Extinction Rebellion, de la meva edat, diria jo, doncs es van posar davant d'aquestes persones i entre ells i la policia es van dir no els arresteu, arresteu-nos a nosaltres. I la policia se'n va anar perquè el 80% de la policia metropolitana de Londres entenen el canvi climàtic, entenen què és el que tenen que fer i no volen arrestar a gent gran, a jubilats. Així que aquesta és una història, crec que és intergeneracional. I una altra cosa que no hem escoltat són les empreses. I una altra història sobre la guerra d'Ucraïna que és tangencial però relevant, i és que al principi els decisors de pau doncs deien hem de trobar persones que treballin per les empreses, arribar amb ells. Hi ha moltes persones que treballen en empreses i les empreses, els polítics van canviant i sempre tracten amb diferents ministres, canvis de govern continus, però si arribes a les persones que treballen per BP, per Shell o per qui sigui, aquestes grans empreses farmacèutiques o químiques que estan fent molt per destruir el nostre planeta, no són gent dolenta, però tenen pressió per part de les persones que les tenen contractades, no? I no sé, hi ha... Sí, podem fer arribar a aquestes persones i qüestionar aquesta manera de pensar. És només una reflexió. Moltes gràcies. Fantàstic. Thank you. The Carbon Cowboys. For those of you who per aquells que heu rigut quan he parlat dels Carbon Cowboys, mireu-ho a YouTube, tenen milions de vistes. Peter Peaks, que va començar amb els Carbon Cowboys, són cineastes del Regne Unit i ha dedicat 10 anys a fer aquesta pel·lícula extraordinària. El motiu pel qual li ha costat tant de temps és perquè estava fart que la gent parlés de l'agricultura regenerativa com si fos una tonteria que feien els hippies i va convèncer a 20 científics molt destacats perquè s'unissin en el seu viatge. El que ha fet amb aquesta pel·lícula de Carbon Cowboys, de fet es va presentar als meus jardins de Heligan i el Peter Pick era amic de John Elphington i va anar a l'escenari
i el volia conèixer i va dir, tinc una part de la pel·lícula a l'ordinador, la vols veure? I vaig dir, ui, com? I Eden i Heligan van venir i els vaig dir, és increïble, els últims 3 minuts del primer episodi vaig sentir que era com una revelació. Puc descriure els últims 3 minuts? Aquestes 4 pel·lícules, una és tradicional i l'altra és regenerativa, Amèrica, i es comparen les regions geogràfiques i hi ha un home gran que té una granja tradicional i a l'última part de la pel·lícula, Carbon Cowboys, mira la càmera i diu, m'encantaria tenir un gos perdiguer. I llavors hi ha uns segons de pausa, de tensió, i diu, però suposo que no val la pena perquè no hi ha ocells. I hi ha una altra pausa de 40 segons i diu, suposo que això és perquè no hi ha insectes. I Peter Vick, el director, li pregunta, li diu, t'agradaria conèixer el teu veí? I diu, sí, estaria bé, estaria bé. Tallen i ara passem a la granja regenerativa. I és aixordidor, ja està ple d'ocells, de perdius. I el granger tradicional, l'agricultor tradicional es va espantant els mosquits. I el granger regeneratiu, l'agricultor regeneratiu li diu, necessites ajuda? I l'altre diu, m'estan picant tots i no us diré què passa després de la pel·lícula, però realment em va emocionar perquè tipus com jo parlem del carboni, què farem amb les grans corporacions i tots aquests percentatges d'això i d'allò. I jo estava mirant una pel·lícula sobre dos agricultors i el que jo pensava que estava en el meu cantó, que era el regeneratiu, diu que no creu en el canvi climàtic. No creu en el canvi climàtic, però sí que creu en la vida dels ocells i en els insectes i en la terra fèrtil, i creu en tot, en allò que creiem tots en aquesta sala. Però ens és igual. Creu en tot això. I per què fem una guerra? Però aquesta idea de les perdius o de les guatlles, que hi havia aquest home que pensava que estava traint els seus avis i els seus rebesavis perquè la terra ja no estava donant suport a aquesta vida, als insectes i a les guatlles. I això entronca amb aquesta idea que deia de la narrativa, d'explicar històries. Hi ha un tio blanc que diu que estem a 422 parts per milió i que estem per milió i que estem condemnats i que hem de plantar arbres. I això està bé, però és que estem veient les coses des d'una mirada molt des de les alçades, molt des dels barris benestants de Chelsea. I crec que aconseguir que la gent faci coses sense ni tan sols haver de mencionar el canvi climàtic és meravellós. Imagina't, clar, si no estiguessis interessada en el canvi climàtic, però ets geòloga. Sí, això és el que passa, que estic sota aquest paraigua de persona jove que li importa el medi ambient i ha de ser una activista climàtica, però no és així. No conec totes les estadístiques del canvi climàtic i no em veig en aquest espai. Jo em veig en l'espai de la preservació de la biodiversitat. I és interessant com tot, com se't fica dins del mateix sac quan tu estàs centrant en la peça del puzzle, no? on et pots amagar i tenir un impacte i no dir tonteries. És curiós com a tots se'ns posa la mateixa etiqueta.
La majoria de les persones es preocupen per la vida salvatge, oi? És a dir, el pitjor és... Jo, la veritat és que culpo els tractors vermells. Són un error. Si teniu llibres per nens i nenes a l'abast, si mireu una llibreria per nens i nenes, i hi ha una vaca que mai ha tingut cistitis, un cocodril que no sap el que li passarà a continuació i un tractor vermell, perfectament vermell, perquè les granges són llocs perfectament saludables i alegres, i no és així. Molts dels meus bons amics són agricultors i, o grangers, i he d'anar amb compte amb el que dic, eh? Però i m'interessa molt l'enfocament dels zoòlegs al tema de les granges i el canvi climàtic. Es tracta de restaurar ecosistemes i és la idea de plantar arbres em fa embogir, perquè la gent pensa, ah, mira, planta un arbre, captures carboni, ja està, feina feta, però no funciona així. Hem de restaurar ecosistemes sencers, tot el cicle de carboni. Tot això dona forma a l'ecosistema, al paisatge, i mai és tan senzill. No és tan senzill com plantar un arbre. I amb el tema de la ganaderia, quanta gent condueix pel camp i diu, oh, que bonic, que verd, que natural, i no ho és. És un monocultiu. I aquest és l'exemple perfecte de que la gent es pensa que això és la natura, que el camp és natura, quan no ho és. No és com hauria de ser. Sí, jo vaig fer quelcom que... Bé, el meu pare va morir poc després, no com a resultat, no va ser causa-efecte. Però vaig comprar un camp de golf. No, mai pensaries que un mediambientalista compraria un camp de golf, però ara la meitat és un hort i l'altra meitat és un camp de golf de 9 forats, perquè vaig pensar, on puc realment crear un impacte? Doncs en un camp de golf, perquè són llocs completament verinosos, i ara és el camp de golf més sostenible del món, i en tot el món el mes passat van mirar cap al meu camp de golf i van dir, és el futur del golf? No sé si coneixeu el golf, però és una boleta blanca. A mi no m'agrada molt el joc, l'esport. Piques la bola, intentes que arribi de punt A a punt B, que entri en un forat, i entremig doncs, hi ha terrenys que van capturant la pilota si no l'has tirat bé. I en el nostre cas deixem que la gespa creixi molt, i la part que li diuen raf, que és on la gespa creix més, en el nostre cas és com una selva. I si la bola entra dins, és que no pots ni entrar, és massa perillós. Hi ha serps i tot, però donem una altra pilota perquè no hagis d'entrar en el raf. És molt curiós, perquè tots aquests golfistes, que els hi era igual al medi ambient, ara van per Cornwalls i diuen, som membres d'aquest club de golf i és el més sostenible. I no sé si sabeu quina és la cura per espantar els teixons, perquè hi ha molts teixons, i la cura per no tenir teixons és posar caca de lleó. Així que posem caca de lleó, excrements de lleó, i els teixons se'n van perquè no volen barallar-se amb els lleons. Hi ha una reserva a Ecuador, no ho comprem, i està molt bé, Ecuador és fantàstic, però jo pensava que... Sé què passa amb Birmingham. M'agradaria fer algun projecte al Regne Unit. La vida salvatge al Regne Unit és el que em va interessar en primer lloc, perquè està fatal. I crec que hi ha molta glamorització dels ecosistemes tropicals i la vida salvatge, la vida silvestre als nostres jardins de casa està tan afectada com la d'aquests altres llocs, probablement més afectada, més en perill. Hauríem de tenir una reserva a Birmingham.
No, però seria meravellós, no? Tenir una reserva liderada per joves a Birmingham. Dic Birmingham perquè és el centre de l'univers. O com a mínim això és el que ell em diu. Sí? He perdut el fil. Estava amb la meva fantasia de Birmingham. T'agradaria? T'agradaria una reserva a Birmingham? I tant, sí. Jo crec que... Sí, sí, i... Hi ha molts conservacionistes joves al Regne Unit meravellosos. I també, sí, els encantaria. Sí, fem una reserva a Birmingham. Vinga, fem-ho, ho farem. Comencem amb la granja, i després una altra granja, i després trobarem persones que comprin les granges, i estarà genial. Farem servir els nens i nenes de Birmingham com esclaus per treballar a la granja, és broma. I quanta estona tenim? 6 minuts més? Tens una pregunta? So it might be the kind of downer question to what you just said. So when you were saying maybe we don't talk about climate change, has dit que no parlem del canvi climàtic. Do so much just based on people's love for the environment. Es pot fer molt simplement amb l'amor pel medi ambient de les persones, però aquest és l'argument que faran servir els de l'extrema dreta en aquest món ecofeixista. La protecció del medi ambient, és a dir, m'agrada la natura perquè pesco o caço o faig el que sigui o jugo a golf en el camp de golf més sostenible del món. Llavors, formo part d'aquest moviment totalment, però sabeu el que és molt dolent per la natura que m'estimo? Els immigrants, les persones, la immigració. I aquest és l'argument que començarem a sentir si a Irlanda ho sentim o als Estats Units ho sentim. Parlant de la natura, no parlant de canvi climàtic. I això crec que en parlarem a la propera conversa. Si no parlem de canvi climàtic, permetem aquesta idea de la meva visió de com puc protegir la natura, i això pot venir amb altres opinions no tan positives. Sí, però un dels problemes que tenim els liberals és que destrossem tots els nostres arguments, no ho podem evitar. I una cosa més, som com profetes de l'Antic Testament, farem això, això i això. Vaig passar un temps a l'empresa d'un home, Sad, un guru, 30 milions de seguidors, i ell i el George Monbiot, i li deia al George, estic d'acord amb tot el que dius, però has d'aconseguir que tothom estigui d'acord en una cosa, que hem de salvar la terra, 4% de vegetals en totes les granges del món. I van dir, sí, és fantàstic, i també ens hem d'assegurar que tothom estigui seguint aquestes i aquestes altres pràctiques. I va dir, no, no, George, t'has mirat al mirall últimament? Quan et mires al mirall, veus un home que vol que tothom pensi que vol canviar el món? O vols ser algú que canviarà el món? I aquest és part del problema amb tots nosaltres. Tots nosaltres tenim aquest problema. I una altra cosa. El Sadhguru em va convèncer i vaig veure que el part del problema és que volem ser molt intel·ligents. Però si diem, no, mira, fem que totes les terres agrícoles tinguin bona salut. I llavors haurem aconseguit quelcom. I si tenim després terra neta, aigua neta, aire net, estarem fent les passes endavant. He canviat la meva visió recentment i he pensat que podem fer les coses molt més senzilles. Estic d'acord amb el que dius, però no puc seguir la meva vida, ni vosaltres ho hauríeu de fer, basant en la por al que faran les altres persones. Però una perspectiva és que si mai perds els estreps, sempre ets molt educat i mai t'enfrontes a ningú, pots aconseguir moltes coses. Jo mai he canviat la meva opinió davant d'algú que em crida, excepte si tenen un bat de beisbol a la mà. Hi ha moments en què pots està en la posició moral més elevada, com fa la Lucy. Jo vull fer la meva part.
Així que escoltem a tothom, a totes les peces del puzzle, i tot el sistema ha de funcionar. Per això Birmingham serà molt important. Sí, serà així. Disculpa, perquè sóc com el convidat malson de qualsevol xerrada. Sí, volia comentar com d'una cosa que s'ha dit fa estona, però és que fa 22 minuts més o menys que tinc el micro a la mà i no he pogut. Durant 21 minuts no ho he aconseguit. Però penso que el nostre moviment, sigui quin sigui, és molt... no se'ns dona bé la propaganda. I l'últim comentari que has fet és molt encertat i sempre li dic a la gent que el millor és l'enemic del bo. És una frase que vaig sentir fa un parell d'anys i és molt cert en el moviment pel medi ambient. La gent diu, no, amb això no n'hi ha prou, hem de fer això, això i això i això. I al final ens quedem tots paralitzats perquè hi ha massa coses a fer. Estic completament d'acord amb els objectius senzills. I l'altra cosa que crec que no aconseguim fer mai és celebrar les nostres victòries. Tenim el moviment més gran de la història de la humanitat, és cert. Hi ha més persones implicades en aquest moviment. I cada dia de la setmana sento parlar de 10 organitzacions noves, com aquesta, d'avui. No havia sentit mai a parlar de Reserva abans d'avui. I el xef, que hem sentit abans, en Dan. Hi ha tantes coses que s'estan fent que molts no coneixem i que no celebrem. I no hauríem de pensar que hem aconseguit coses meravelloses, que en 10 anys centenars de milers de noves organitzacions hagin anat naixent i que dediquin el seu temps i la seva intel·ligència a treballar en aquests temes. Hauríem de dir, mare meva, estem guanyant. Hi ha un escriptor americà, crec que es diu Astro Wood, que diu, sempre perdem, sempre estem perdent fins que guanyem. Fins que guanyem, sembla que estem perdent, però tots estem ocupats i estem fent créixer quelcom. I més tard o més d'hora, tots mirarem enrere i direm, o mirarem al voltant i direm, ah, tots estem del mateix cantó, tots ho estem fent. El meu lema és que tots estem al mateix bàndol, però a ella no li agrada. No em deixen posar-ho com a eslògan en samarretes. Està molt bé, està molt bé. Bé, doncs és una molt bona manera de deixar aquí la conversa. Tots estem al mateix bàndol. Senyores i senyors, gràcies. Moltes gràcies, heu fet una feina meravellosa i ara tothom ja ha fet l'escalfament. La propera conversa espero que ens porti cap al cor i les ments de pensadors i creadors meravellosos, persones que entenen el paper de la connexió i de donar la benvinguda a les persones i permetre que les persones expliquin les seves històries. Convidaré el Joe Robertson i en Joe Murphy, directors artístics de Good Chance, que es va crear quan van fundar una companyia teatral a la Calais Jungle, a la jungla de Calais. Was a sellout success in London, New York, i van tenir un gran èxit a Nova York, San Francisco, Londres, i han fet moltes més coses. Han co-creat col·lectius de poesia per tot el Regne Unit, han fet festivals de cinema, un festival d'arts migratòries, The Walk, són els dramaturgs de l'esperança, així que els donem la benvinguda a l'escenari. And I'm also inviting I també voldria convidar a Majid, o Màgic, com li diuen de vegades. Podria dir moltes coses sobre Majid. Va arribar al Regne Unit com a refugiat als 5 anys. És somalí, activista, és una estrella de televisió, va ser l'alcalde més jove de la ciutat de Sheffield, membre del Parlament Europeu i cofundador de la Union of Justice, que és un projecte del que sentireu a parlar demà en la sessió de justícia climàtica. N'hi ha més, però us deixaré que en Majid guiï la conversa i després, durant l'estona que tindrem aquí fora, signarà llibres, el seu llibre.
el Manifesto for Real Change, The Art of Disruption. Handing the stage over in the hope that after there's been some conversation. I els deixo la again, paraula. Thank you so much. I segur que captarà l'atenció de tothom. Moltes gràcies, Cathy. Ens sentiu tots bé? Molt bé. És un honor i un plaer de compartir l'escenari amb aquestes persones meravelloses que fan una feina fantàstica. No sé si els coneixeu, però com han dit, són autors teatrals i moltes persones escollen diferents carreres a la vida. Hi ha persones que es fiquen en educació o on sigui. Per què vosaltres vau escollir l'art com a mitjà? Perquè podríeu haver fet qualsevol cosa. És cert, oi? Sí, molt bona pregunta. L'art és una molt bona manera de traslladar un missatge. No necessàriament missatges clars, missatges més aviat ambigus i tot sovint complexos, perquè vivim en un món complex. I no estic segur que hi hagi una manera millor que l'art per comunicar aquesta complexitat entre individus i col·lectius. Crec que l'art és una de les grans experiències quan mires una obra d'art és que et calmes, entres en un mode de pensament i de sentir que és una mica diferent, i aquest mode, el descrivim com el descrivim, crec que serà molt útil i important per nosaltres al futur, per veure com podem arreglar el futur, fixing the future. Sí, per ampliar. Crec que també humanitza, de manera que altres formes de comunicació o expressió o altres formes de prendre decisions i debat no fan. Perquè la política és una manera terrible de parlar de certes coses perquè ens redueix a les nostres formes més baixes o a la base del ser, i ens posa a la pell d'altres persones, d'altres comunitats, i l'art ens permet veure els humans darrere de qualsevol tema. Sabeu què? Tenim la crisi climàtica, la pandèmia, han passat moltíssimes coses al voltant del món. I podem dir, sí, podem fer moltes cimeres, escriure polítiques, però realment no es pot legislar la passió, no es pot legislar l'empatia. I vosaltres esteu en una comunitat d'artistes i hi ha altres maneres de fer les coses, aquesta noció compartida del nosaltres. Sí, és molt interessant, evidentment. L'art no es preocupa de la normativa, de les coses concretes, que suposem que són els mecanismes d'aconseguir el progrés, però sí que fa quelcom que no fa la normativa, per exemple, i és tenir la confiança, com deia abans, en l'ambigüitat, i no presentar-se com allò definitiu, com la resposta definitiva. I això es vincula amb el que deia en Tim abans, i és una cosa important quan experimentes una obra d'art. El teu ego sovint no en forma part. Quan és un art bo, et treu fora de tu mateix i t'introdueix en el ser d'un altre o d'altres per una sèrie de motius, i una, crec que és un motiu, crec que és. Hi ha molts motius pels quals no se'ns dona bé sortir de nosaltres mateixos, i un d'ells són les xarxes socials. I crec que l'art és la manera literal de fomentar l'empatia. Ets l'únic membre del Parlament, l'únic parlamentari, l'únic legislador d'aquesta taula. Has sigut membre del Parlament Europeu, has sigut europarlamentari, has vist debats al nivell més alt possible. I en aquesta conversa entre l'art i altres formes, què et va revelar aquesta experiència sobre com de difícil és veure el cantó humà de les coses? Una cosa que em ve al cap quan parles és que, malauradament, quan es fan retallades, l'art és el que pateix més retallades. I pensava l'altre dia en per què sempre
ens fixem en les arts, perquè sembla que no siguin importants. Amb els governs d'extrema dreta, quan veiem governs d'extrema dreta, sempre persegueixen les arts. I crec que és per al tema de l'empatia. Quan tens més empatia, és menys probable que votis a polítics horribles. I jo personalment, honestament, crec que com molta gent estic tip de queixar-me. No puc seguir demanant a les persones incorrectes que facin allò correcte. I vaig anar fent preguntes com ara qui pren les decisions locals, com pots aconseguir que es facin coses. I llavors vaig anar fent preguntes, aprenent a YouTube, llegint i reunint a diferents persones i vaig dir, ah, molt bé, doncs és el Consell Local el que pren les decisions. I com si arriba una cosa va dur a una altra, i crec que des de la meva perspectiva personal sempre he pensat en com puc ser útil, quina és la manera de ser més útil. I en les campanyes que vaig fer, doncs pensava en formes de creativitat, la fotografia, per exemple, perquè penso, molt bé, així és com sempre s'han fet les coses, doncs com puc intentar jo fer les coses d'una altra manera? Faig servir la creativitat com a arma. Això em fa pensar en que vam començar la nostra companyia teatral, Good Chance, al camp de refugiats immigrants de Calais, la jungla, com l'anomenàvem, i estava enmig de la crisi dels refugiats a Europa. Molta gent viatjava per Europa, cap a Europa, i també a través d'Orient Mitjà i Nord d'Àfrica. Hi va haver-hi mesos i mesos de titulars horripilants, una histèria i una por a la premsa, però el que va canviar les coses va ser la fotografia d'Alan Curti. Era una fotografia, no era una obra d'art, però és una cosa que va trencar una barrera i va connectar amb les persones d'una manera completament diferent. Les històries, els discursos, els polítics no ho feien, i de cop i volta la gent va poder connectar i entendre la catàstrofe humana terrible que estava succeint, i això de moltes maneres ens va inspirar a veure què podíem fer i trobar una manera de fer les coses, i això va ser una gran part de tot el nostre procés. A Sheffield hi havia el primer centre de refugiats del Regne Unit i té una història molt llarga de donar la benvinguda a persones de fora. I vaig tenir una conversa amb un parell de sol·licitants d'asil que venien a Sheffield, i tothom pregunta per què la gent es preocupa més pels refugiats ucraïnesos que pels altres refugiats. Perquè, clar, a través dels mitjans, la premsa, els polítics, ens diuen per qui ens hem de preocupar. Ens hem de preocupar més per aquestes persones. I això ho veiem amb els missatges que rebem. I clar que ens ha de preocupar tothom. Les persones que han hagut de fugir de casa seva. Però on podem veure el paper de l'art? O com podem compartir l'empatia de manera igualitària? Sí, tens tota la raó, és un problema autèntic. I ho dic de debò, és un problema a resoldre. I una de les coses que vam fer l'any passat, després del que jo va descriure, quan estàvem allà a la jungla, vam tenir aquesta experiència teatral, i moltes persones que havien estat en aquell teatre i que havien vingut al Regne Unit per crear aquest show, hi havia un personatge mou que només deia una frase, una paraula. Estava a l'escola i deia... Per diferents motius pensàvem que aquest personatge tenia molt més a dir que una paraula. I l'any passat vam fer una producció, sí, li direm producció, perquè és un festival itinerant que va començar a la frontera turca i va acabar a Manchester. I en aquesta intersecció, està la intersecció entre l'art i la política, i una cosa molt increïble que va succeir durant el viatge va ser que vam conèixer alcaldes, polítics de tots els països, i aquests polítics feien una benvinguda, ens feien la benvinguda que voldríem fer a les persones. Sí, teníem com una titella de 12 peus d'alçada que migrava, que anava migrant amb l'espectacle, i sense voler exagerar. Si això és una persona real, aquí està l'alcalde i aquesta és la titella. I el polític parlava amb aquesta titella com si fos un refugiat real. Li donava
la mà, el papa va conèixer i va plorar davant d'aquesta titella. I aquest és l'esperit, perquè no podem tractar un ésser humà com tractem una titella que representa aquest grup de persones. Però aquest poder d'introduir els polítics en una obra d'art, en una falsa realitat, en certa mesura, doncs em va semblar molt important. I crec que els artistes haurien de treballar amb els polítics molt més d'aquesta manera. Totalment d'acord. Pel que fa a la política d'exteriors, em pregunto com passem d'aquest punt a realment crear canvi? Perquè sí, amb les arts performatives veiem polítics que fan arts performatives, tothom ha de ser-hi, ha de mostrar la cara, però és increïble com en aquests grans esdeveniments, sí, tothom està molt preocupat, però després amb la feina que feu vosaltres, creieu que tindrà un impacte? Impacte en el sentit de, com per exemple, alguns documentals tenen un impacte, per exemple, assigna una petició... No és per pressionar-vos, eh? No espero que resolgueu la crisi dels refugiats vosaltres dos solets. Però si pensem en els bons artistes, creieu que simplement un bon art és simplement crear la peça d'art, o si teniu un sentit de responsabilitat d'anar més enllà? I no sé, potser presentar-vos a eleccions o no? Penseu que la vostra feina com a artistes és simplement crear l'art i inspirar d'altres a que ho facin i veure què passa? Jo mai em presentaria a les eleccions, mai. No tindria prou confiança en les meves idees com per distribuir-les a tot un país. Però ja ho esteu fent, eh? Sí, en certa manera ho faig i ho estem fent en un marc artístic que s'enfoca en el problema de la complexitat del món i en la seva millor expressió. Per exemple, ara al West End hi ha una obra teatral, hi ha una tendència de fer un gran monòleg al final de la representació que li diu al públic exactament què han d'entendre de l'obra, perquè és un drama molt complex i la gent diu, oh, m'agrada això, no estic d'acord, i al final és com que et diuen, i això és el que has de pensar sobre el que acabes de veure. I això no és cert, si ho pensem d'una manera profunda. Probablement hem de tenir un equilibri, hem de mantenir aquest equilibri entre que sí, volem dir al públic el que ha de pensar, però alhora han de connectar i han d'interpretar la seva manera el que han vist. Crec que tothom té cert grau d'influència, certa capacitat per fer el que sigui, però penso en com us assegureu que les veus de totes les persones estan representades, perquè estem parlant molt del futur, però hi ha moltes coses que estan passant ara mateix. Per exemple, el que està passant a Pakistan amb les inundacions, a Somàlia, amb les sequeres. Aquests països són els menys responsables de la crisi climàtica i són els que estan pagant el preu més alt. I com a artistes que vivim a Occident, a Europa, podem no conscienciar, però explicar històries de diferents llocs del món. Aquest és el principal enfocament de Good Chance de cara al futur. Ens vam fundar en un camp de refugiats, vam parlar amb persones refugiades de tot el món, artistes increïbles, persones amb coses molt importants a dir, i ara estem mirant cap a un futur en què aquest moviment de persones semblarà un pròleg d'una situació molt més profunda. Parlàvem de l'informe de l'IPCC al març, que diu que 2030, que no és el futur, és demà. 250 milions de persones moriran per la crisi climàtica i moltes més persones es veuran obligades a marxar de casa seva.
I hi ha com grups i entre ells hi ha com aquests fils invisibles, aquests micelis que connecten a totes les persones de les que estem parlant, i són ells els que tenen el poder de realment generar resiliència a les comunitats, perquè crec que ningú està parlant sobre com el món gestionarà tot aquest moviment sense caure en la trampa de demonitzar les persones que es desplacen, fent que semblin molt perilloses. Com caminem per aquesta corda fluixa? Crec que és molt interessant això. I el món que percebo, i crec que tothom en aquesta sala ha llegit les prediccions, i em sembla que és un món molt fluid, el món en el que ens endinsem a continuació. No sé com serà el concepte de país d'aquí 30 anys, o si aquesta idea serà antiquada i impossible. Però he parlat una mica de l'atmosfera i de la sensació que crea l'art i que engendra l'art en les persones. I si també entrem en un món on el moviment és constant, això vol dir que tindrem relacions més breus, coneixerem amb més persones, i la nostra disposició, la nostra manera de connectar amb les persones haurà de ser diferent, haurem de ser generosos i oberts. I no podrem dependre del que pensem nosaltres i dels nostres egos. Sí, i per portar això més enllà, sé que hem de ser inspiradors, però crec que estem entrant en un període de desestabilització mundial com no hem experimentat mai, clarament no en el nord global. Des del que ha passat a Ucraïna, la invasió russa, la necessitat d'independència energètica, independència alimentària, xocarà contra tots els nostres esforços d'arribar a emissió zero. I els artistes hem d'alçar-nos i hem de ser valents, hem d'intervenir. Crec que se'ns dona molt bé preguntar si tenim el dret o no, si hauríem de fer-ho o no. Crec que sí, que és així, i que ho hem de fer, que ens hem de preparar. Moltes persones defensarien, si parlem del clima, que tots els missatges són molt distòpics, desencoratjadors, però alhora, ser esperançador, intentar ensenyar el que podria ser i no el que és, a les campanyes polítiques, això funciona per mobilitzar les persones, però com aconseguim equilibrar, parlar de la realitat dura del que està parlant, però també mostrar el que podria ser? Crec que això es relaciona amb un tema que hem sentit abans, sobre què som ara mateix. I una de les coses que ens interessa molt i que hi estem treballant ara mateix, estem treballant en una obra relacionada amb això, és que hi ha hagut molta feina de no ficció i feina de ficció també en diferents formats sobre aquest moviment climàtic. Però ara mateix estem treballant en una obra sobre l'any 97 i la primera vegada que el món va estar d'acord a reduir les emissions de carboni. Una història que implica 167 nacions i és quelcom que ens fa explotar el cap. Sona com una negociació multilateral de l'IPCC, però sona com una negociació multilateral de l'IPCC, és una cosa així molt, molt sòbria, però hi ha molt més drama del que sembla. I hem aconseguit coses enormes, hem aconseguit molt, i és el que estem intentant mostrar en aquesta obra. Crec que hem de fer-ho més, això, perquè bàsicament és el que estàs dient de la comunicació. Com aconseguim una millor definició del problema que tenim al davant? I tan aviat com comencem a investigar, veiem coses meravelloses com l'aliança dels petits estats illencs, i de cop i volta no et sents tan sol quan veus aquestes coses. Algú té alguna pregunta? Sí, per aquí? Hi ha alguna pregunta per aquí també? Disculpeu perquè no rebem el so del micròfon.
colonization of my parents. Com a resultat de la colonització de la terra dels pares i dels avis des del privilegi, crec que l'honestedat és molt inspiradora per aquells que tenim molta responsabilitat. Crec que la solidaritat amb els més marginalitzats i assegurar-nos que ho fem, que ho repetim, és molt inspirador. I al Regne Unit específicament no crec que puguem... I hope we're all on the same side. I really do. Bé, crec que tots estem al mateix bàndol, però estem parlant de milions de persones desplaçades i no crec que el Regne Unit sigui el santuari que Sheffield vol que sigui. Crec que hem de fer tot el possible per no repetir els errors del passat que van crear el sud global i els meus en les terres dels meus avantpassats. S'està sentint l'impacte d'això i crec que és esperançador que hi hagi grups de persones que puguin operar amb aquesta honestedat i que no afavoreixin la colonització de les nostres ments. Hauríem de participar de maneres participatives artístiques i crec que és molt important en aquest moment quan encara tenim l'oportunitat de fer quelcom radical. Hem de sentir la informació i una sala com aquesta ha de sentir també les coses descoratjadores i hem de saber que ens hem de saber com allunyar-nos de l'ecofeixisme i hem de saber el que està passant en els nostres països, però crec que això no ens ha de desestabilitzar i paralitzar-nos. Hem de compartir històries complexes, però crec que actes com el d'avui em donen molta esperança. I tenim un problema real i és la nostra feina veure com el resolem. No hem de fer veure que no hi ha problema, perquè no estem parlant d'una història que va succeir fa milers d'anys, estem parlant d'impactes que van en una generació de diferència. I ara estem trobant-nos en un entorn hostil que ens fa sentir insegurs i tot són històries sobre la justícia i crec que no han de fer que no creem històries esperançadores, però alhora no hem de fer veure que el problema no hi és. Però bé, estic molt agraïda del vostre projecte i em dóna molta esperança. M'ha encantat com ho has explicat, descolonitzar les ments i les narratives. Nosaltres parlem de reclamar les narratives individuals i col·lectives, perquè el món... Bé, hi ha tornados d'històries al món que xoquen i que les hauríem de reclamar. Per exemple, l'Aliança dels Petits Estats Illencs, petits atolons de corall, perquè l'emergència no és d'aquí uns anys, és que estan ara mateix desmantellant les seves cultures, el seu llenguatge, la seva història, les seves relacions amb la Terra. I han de passar a una de les illes més grans. Han de mudar-se a una de les illes més grans. I hem d'escoltar aquestes històries de les persones que les estan experimentant i els hem de portar als escenaris de la tele, al West End, a Broadway, i així és com reclamem les narratives, així és com expliquem aquestes històries. El que m'ha encantat del que has explicat, i jo em barallo amb aquest concepte també fa 7 anys que ho faig, perquè som un teatre d'esperança, i de vegades m'encanta això i penso, estem fent exactament el que cal fer i portem esperança, però de vegades sento que és una mica utòpic, és com opi el que estem fent. I crec que l'equilibri està en un punt entremig d'aquestes dues coses. No és que amb la realitat estiguem desestimant la realitat, amb l'esperança estiguem desestimant la realitat, hem de ser conscients del que està passant, però crec que també hi ha una assertivitat que ve amb l'esperança, que volem aconseguir aquesta visió del futur, i pot ser radical. I suposo que al final intentem trobar el lloc entre aquesta assertivitat i aquesta... No sé ben bé quina és la paraula, no aquesta, potser aquesta suavitat, però suavitat no és la paraula.
Sí, fem servir el nostre privilegi per donar veus i espais a altres persones o artistes o altres, per exemple, a vosaltres en el món del teatre. Si, per exemple, expliqueu històries, com us podeu assegurar que es fa d'una manera justa? Perquè podem, com a observadors, podem traslladar idees errònies. Com us assegureu que sou justos? Perquè hi ha gent que pot pensar que ho feu per fer. Com us assegureu que feu servir el vostre privilegi per ser justos? Vols respondre tu? No, no, respon tu. He parlat del West End i de Broadway i una de les coses que fem és treure l'art d'aquests edificis. Són edificis caríssims i ineficients i l'art no hauria d'estar necessàriament allà dins. De vegades sí, és molt important, però l'art ha de sortir al carrer també, a les comunitats. Per això, fent que un titella camini per tot Europa i que vagi a la plaça del Vaticà i a les places dels ajuntaments i que sigui com un cantant d'òpera aquest titella, i explica així històries. Bé, una altra versió del nostre titella, hem fet un esdeveniment també que es diu Fly With Me, amb una tradició meravellosa afganesa de fer volar estels, i a 46 ubicacions diferents del món, persones de la diàspora afganesa es van reunir a places, a platges, a muntanyes, i van fer volar estels afganesos que han estat creant durant els mesos anteriors, i van fer un dia de música, menjar, estels afganesos a 50 llocs diferents del món, i això era art, era fer volar estels, però és que era molt més que aquest acte senzill, era la forma d'art, l'esport nacional, els estels com a forma de comunicació, com a forma d'aferrar-se a la seva història, a la seva cultura, al seu patrimoni. I la importància d'això és que vam contractar 30 persones meravelloses amb avantpassats afganesos, amb història afganesa, i ells van ser els que van fer les entrevistes, els que van liderar la narrativa, i va ser el seu esdeveniment. I això és una cosa important per nosaltres en endavant. Aquesta és la manera de fer-ho. I alguns d'aquests productors afganesos parlaven a les notícies a la Xina sobre aquest tema, i crec que va ser com una rebel·lió. Afganesos que parlen de la importància de fer volar estels en el seu país i com el fet que ara els talibans ho han prohibit és increïblement significatiu, i llavors aprofundir en aquesta idea i què diu això d'aquest règim. I humanitza la conversa d'una manera que un article sobre la crisi humanitària terrible no pot fer, perquè hi ha gent que sent una fatiga quan veu les notícies, i aquesta és una manera de poder parlar del tema amb una cosa que puguis sentir, com agafar una estela a les mans. I jo no sabia com construir una estela, ens van ensenyar a fer fabricar aquests estels afganesos, i els estels eren una distracció, era el MacGuffin. Al final l'important eren les converses, els estels estaven volant, estava intentant fer volar l'estel, i estava parlant amb la Hadissa d'Afganistan, i vaig tenir una conversa amb la Hadissa sobre que quan tenia 9 anys va ser l'última vegada que feu volar un estel a l'Afganistan, i em va descriure on vivia, membres de la comunitat, i de cop i volta jo era un tio blanc, britànic, que començava a entendre un país que és realment molt diferent del nostre. I va ser meravellós, és preciós. I l'altra cosa que voldria afegir és que, per exemple, en una producció com la que vam fer de The Jungle, de Jungla, va ser molt important que en l'elenc crec que teníem 15 nacionalitats representades en aquella companyia, i 4 persones que venien literalment de la jungla i estaven en l'espectacle i van crear aquell espectacle amb nosaltres. I al principi hem parlat de perspectives, i que no pots fer veure que tens una perspectiva. Necessites algú d'un altre lloc amb experiències diferents si vols expandir les teves experiències. I això és el que demana la història moltes vegades.
sí. Hi ha tantes injustícies que com decideixes quina història vols explicar? Sí, en Tim ha parlat d'això, és important, no ho sé, no ho sé. Aquell projecte va venir d'un membre de la Junta, Majid. És un artista iraní que vam conèixer a la jungla fa 7 anys, a The Jungle, i va començar a pintar un altre cop després que el vam conèixer, i ara és un dissenyador gràfic increïble, és un animador, és un artista brillant, i ara està a la junta de l'empresa, és el nostre cap. I l'any passat ens va dir, mira, tinc molts amics afganesos, cineastes, i hi ha molts artistes que estan sota amenaces al país. Això va ser després de l'evacuació de l'aeroport, i va haver un email que ens va enviar que ens va portar a conèixer moltes més persones i acabar fent aquest esdeveniment que deia dels estels. És com una reunió de... No fem una reunió de comitè i diem, aviam, quin quadrant ataquem ara? No, no, simplement és una idea que va sorgir de la gent que coneixem. Estàs fent totes les preguntes, eh? Jo volia preguntar, quan la Cathy ens ha dit que penséssim en preguntes. Nosaltres pensem molt com a companyia que ha treballat per tota Europa, i bé, tu vas ser membre del Parlament Europeu fins al Brexit. Com pot l'art o la política, com podem fer que el Regne Unit no segueixi en la seva deriva cap a l'obscuritat de l'Atlàntic? Com creem nous, com tendim nous ponts que substitueixin els que hem cremat? Gran pregunta. Aviam, no ens n'anirem volant, però crec que... Evidentment no veiem les fronteres, però hem de treballar junts, i sí, logísticament potser hi haurà dificultats, paperassa... Moltes coses s'han fet en línia, però crec que no hi ha cap normativa, cap Brexit que pugui destruir aquesta comunió de persones que hem aconseguit. Els polítics tenen un paper, i quan dic polítics no dic necessàriament els grans membres del Parlament Europeu o nacional, o els, parlo de consells locals, d'activistes que fan feina a la comunitat, que poden ajudar a donar el suport adient. Pel que fa al futur de Gran Bretanya, és difícil tenir esperança si mirem els polítics britànics, fins i tot si pensem en el nostre govern. I quan venia algú em deia, teniu el grup de ministres més divers de la història del Regne Unit. I és com si ells poguessin parlar en boca de tots, però és que el fet de tenir cares blanques i negres en els llocs de responsabilitat no canvia les coses. El que necessitem és justícia social en tots i cadascun dels aspectes. Això és el que necessitem, i s'ha de fer molta feina, i sí que mirem cap als artistes. Així que, sense pressió, eh? Busquem respostes als artistes. Ens queden 10 minuts. Tenim una pregunta per aquí. Sí, volia preguntar per la televisió. Especialment si pensem que la televisió és una de les formes d'art que pot tenir ponts en aquest buit que ha quedat enmig. La televisió pot construir ponts, i no sé què penses, Majid, si la mena d'històries que s'expliquen o que es veuen a la televisió, si creus que poden fer un avanç polític, i també com a escriptors, com a dramaturgs, com a artistes, penseu en la televisió, perquè el que jo sento és que les històries
que teniu tanta traça a explicar i que ajudeu altres persones a explicar, que ajudeu a d'altres a explicar les seves històries. Això no surt a la televisió, aquestes històries no arriben a la televisió. Igual com molts temes relacionats amb el clima no arriben a la televisió. Hi ha una iniciativa molt interessant, Climate Spring, del Regne Unit, una sèrie d'iniciatives que es van reunir per veure com finançar la justícia climàtica, com portar la justícia climàtica a les televisions i al cinema de masses. I no sé si mireu cap a una altra banda perquè no us interessa o no. Majid, què en penses? Crec que és molt important. Crec que les emissores, els canals de televisió tenen un paper molt important. Hi ha molts grups que estan intentant també pressionar a les emissores, als canals, a que emetin més continguts relacionats amb la comèdia, documentals, però també comèdia, perquè no cal que tot sigui un contingut seriós i fosc. I crec que la televisió, internet... I quan dic televisió també penso en les plataformes sota demanda, Tenim televisió sota demanda i crec que ha d'haver-hi una manera que aquests temes no quedin oblidats, i crec que tothom consumeix televisió d'alguna manera o una altra, la gent mira coses en línia, els polítics, tothom, i això té molt d'impacte a l'hora de canviar les opinions de les persones, i ens hem d'assegurar que s'expliquen les històries sobre el clima, però també diferents històries sobre el clima i com s'expliquen, qui explica les històries, perquè hi ha molts aspectes diferents a tenir en compte. I sometimes really struggle with watching TV. Jo de vegades tinc lluites internes quan miro la tele, perquè ara mateix em sento molt passiu quan miro la tele. I crec que no és necessàriament per les històries, sinó que forma part de la realitat de seure i mirar quelcom. Que és diferent al teatre, perquè al teatre estàs rodejat de cossos, com aquí ara. I t'estimules d'una manera diferent i penses d'una manera diferent, i això és molt important. Però el que diria és que passarà amb la televisió, perquè són gent de negocis, són empresaris, i els interessarà quan hi hagi prou artistes, i nosaltres en formarem part d'aquests grups d'artistes, doncs quan comencin a fer una crida per poder explicar aquesta mena d'històries, i que es comenci a veure que és una proporció important de la població, doncs es començaran a preguntar si realment seran històries bones. Sí, són històries meravelloses. Sí. El que no volem és que es converteixi en un gènere. I quan penso en històries sobre el medi ambient, potser el que volem és entendre els lobbies i les interseccions amb la política. Sí, crec que estem obsessionats amb els documentals ara mateix. I em pregunto si part d'això és perquè en aquesta època post-veritat, la idea que un artista creï... Només ens podem creure les coses si són factuals, si són objectives. I un prestigi va ser com un punt a mig camí entre documental i ficció. I els límits es desdibuixaven una mica. I una de les coses que passa és aquest, el fet que no parem de compartir fets i tot és molt científic. M'encanta dir Planet i tot això, però... I penso en Maya Angelou, que diu que les persones no recorden el que dius, sinó com fas les coses. Has d'explicar les històries d'una manera que impliqui les persones a nivell emocional. Clar, les xifres i els fets són importants, però no hauria de ser tot. Ens queden 4 minuts.
M'encanta la televisió i m'encantaria escriure quelcom profund sobre la televisió, però necessito estar amb persones, perquè ens hem passat 2 anys separats, atomitzats, i crec que quan estem amb persones és quan tenim sentiments reals. Sí, crec que la realitat física és la millor plataforma que tenim per disseminar opinió. Has de projectar, no té micròfon, disculpeu, però si parles sense micròfon no podem sentir el comentari. Sí, sí, està engegat, és que m'estic quedant sense veu. Durant 3 anys vaig formar part del Wellcome Trust i va ser un experiment horrible de classe mitjana. Em van demanar fer 3 coses i la tercera era una que no havien fet mai. Així que els vaig emborratxar tots i els vaig preguntar per què contracteu a persones que són boníssimes, que després el que han de fer és escoltar persones que tenen idees horribles, que són els que els donen diners. I va venir algú va crear un joc d'ordinador que es va convertir en el joc d'ordinador més famós del món, i el briefing va ser: volem que ensenyis medicina al públic més ampli possible. I sabeu què va fer? Va fer un joc que es diu Virus, on l'objectiu és matar tot el món, i si aconsegueixes matar tot el món reps un premi enorme. I la gent es va tornar boja per aquest joc, el Virus. You should now become the Squid Game version of, you know, save the planet. I just wanted to put that by you, that maybe you become too soft. Crec que s'hauria de fer una versió que es diu Save the Planet. Please hope you're wrong. Maybe we're on the wrong track. Sí, potser no estem en... ens hem equivocat de camí, poder. I think you're on the right track for now. Of course, things can happen in the future, kind of thing. I think it's just... Però crec que hi ha coses que es poden fer en el futur, i no sé, potser tu treballaràs en televisió i... perquè no som una sola cosa. No hem de pensar, no heu de pensar, això és l'únic que sé fer i l'únic que faré sempre. Però també hi ha grans serveis de streaming que no guanyen diners, són una gran bombolla d'inversió. I què hi ha més enllà? Què hi ha més enllà del lloc, d'aquest lloc? Hi ha una obra que ha connectat amb no sé quantíssima gent. És un model que pots replicar. Quantes vegades es pot fer? Ho has de començar a mirar la tecnologia per connectar amb més persones. És una molt bona pregunta, perquè no pots fer una cosa així cada any, perquè seria molt cansant, però la transgressió de que ella entri al carrer d'algú o al parc d'algú, sospito que perdria pes amb el temps. Però crec que és meravellós per un artista, perquè significa que no pots fer servir el mateix truc una vegada i una altra. Has de pensar en maneres diferents d'estimular les persones i provocar les persones per entendre la seva opinió del món. Hem parlat de biodiversitat en les sessions anteriors i crec que hem parlat de tecnologia, de jocs d'ordinador, utilitzar tot aquest ecosistema amb totes les eines de comunicació, totes les eines per explicar històries. Crec que donar la valentia a les persones per poder intervenir en aquests fòrums i dir: sí, jo explicaré aquesta història, jo lluitaré perquè s'expliquin aquestes històries, bé sigui a Netflix o a la plaça d'un poble. Hem d'agafar el testimoni ara als artistes i hem de deixar de disculpar-nos, de buscar excuses, de culpar l'educació, que és important, però hi ha quelcom més radical i més important. Puc dir una cosa més, l'última cosa? És quelcom que dèieu,
Tots tenim el nostre paper, hi ha una ecologia en el nostre moviment, i si som dramaturgs i pensem que ho podem fer força bé, si podem seguir fent-ho, doncs bé. Si coneixem el nostre paper i realment esmercem la nostra energia en això, sospito que tindrem prou energia com per fer-ho. I crec que això és el que prefereixo fer, en comptes de diluir-me i anar a la televisió. Molt bé, molt bé. Molt bona forma d'acabar. Alguna última paraula, Majid? Sincerament, crec que esteu fent una feina fantàstica que és més important ara que mai. I és una conversa que continuarà. Moltíssimes gràcies. I ara anem a prendre una copa. I seguim parlant.